En aquest punt del carrer de Cartagena hi haurà en el futur un accés per a vianants. El vial permetrà creuar el recinte de l'Hospital de Sant Pau fins al carrer de Sant Quintí sense haver de rodejar tot l'espai com passa ara. Les obres començaran a finals del 2018 per condicionar un primer tram, tal com es recull en el Pla Especial d'Ordenació Urbanística aprovat el 2013. La idea és continuar arreglant tot aquest recinte en petites fases i de manera que es pugui anar evolucionant per al final arribar a tenir un recinte totalment endreçat i amb les millors condicions possibles, tant pel barri com per la nostra pròpia institució. Aquest primer tram permetrà habilitar l'entrada dins l'espai accessible a tots els veïns com a zona d'estada. A mi em sembla bé, perquè si facilita la comunicació amb els veïns i a l'Hospital de Sant Pau, crec que és una millora. Si tens d'anar a una zona intermitja del carrer Sant Quintín, no tens de donar tanta volta. Penso que està bé. El vial serà únicament per a vianants i només s'hi permetrà l'accés als vehicles de servei. De fet, servirà també perquè aquest tipus de vehicles que es dirigeixin a la Fundació Puigverd puguin accedir-hi directament. Aquí farà una bifurcació que donarà accés a la Fundació Puigverd, un accés directe a la Fundació Puigverd. L'obra estarà finançada per la Fundació Privada Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. El primer tram estarà enllestit durant el 2019. Serà aleshores quan s'establiran els passos a seguir de cara a l'obertura definitiva del vial.